Hola a tots i totes, benvinguts a un nou vídeo tutorial. Aquest, com ja us vaig comentar a classe, parlarem de com es creen les noves pàgines web amb el Google Sites. Amb el Google Sites nou, les pàgines web es creen en el nostre propi Google Drive. És tan simple com en el nostre Google Drive aneu a la carpeta on la vulguem posar, jo la posaré en aquesta, i fem nou, baixem fins a baix, i quan surten els més hem de baixar fins a Google Sites. I ja ens està creant la nostra primera pàgina web. Aquí la tenim, aquesta és la zona de treball, que com podeu veure s'assembla molt a un document, en aquest cas però amb un encapçalament. Doncs res, toca posar el títol de la pàgina, poseu el vostre títol, el podeu fer més petitet si voleu, podeu enllaçar-hi alguna cosa, està centrat i si no el voleu títol doncs es pot treure. I ja tenim el nostre títol creat. Podem canviar-hi aquesta imatge, podem penjar una o seleccionar una imatge del nostre Google, seleccionar-se-la del nostre Google Drive o de la nostra Google Fotos també crec, o penjar una imatge que tinguem al nostre ordinador. També li podem canviar el tipus de capçalera, podem fer que el banner sigui molt gran, el banner mig que és el que ens presenta o que només surti el títol sense el banner. Això ho podeu escollir vosaltres. I aquí tornarem a escriure el títol de la nostra pàgina i si ens hi fixem en el qual sortim, aquí dalt ja ens quedarà amb el nom que li hem posat. Aquesta és la part de treballar l'encapçalament, l'inici de la nostra pàgina. Com podem veure després a la dreta tenim una sèrie de coses amb les quals podem treballar. La primera cosa que podem fer aquí és afegir-hi coses a la nostra pàgina. Després en parlarem. També podem afegir-hi pàgines que nosaltres, la nostra pàgina, estarà formada per un mínim de 4 pàgines amb la inicial. Aquesta, la d'inici, i 3 pàgines més. Per crear les pàgines, ara estem a l'inici, és tan simple com cliquem aquí i posem el nom de les pàgines que vulguem fer. Ell anirà creant les pàgines. En principi, les pàgines es creen enllaçades a inici. Veureu que aquí se'ns van crear les nostres pàgines. Podem crear-ne una altra, cliquem i se'ns crearà, i veureu també que en aquesta part d'aquí se'ns van afegint aquestes pàgines. Aquesta segona ha quedat una mica malmesa, ara ja l'hem recuperat perquè sigui com les altres. Penseu que les vostres pàgines siguin coherents. En principi el que hem de fer, el que li volem fer, després en parlarem una miqueta, feu a la pàgina principal i després quan anem creant les altres pàgines aquestes aniran heretant a la manera de ser de la pàgina d'inici. Ara també ja tinc 3 pàgines, anem a crear-ne una quarta. Aquesta quarta, com a mínim una d'aquestes pàgines la farem que sigui subpàgina d'una de les altres pàgines. Anem a crear, se m'han creat més d'una. Anem aquí, canviar el nom de la pàgina i li direm els futbolistes. I aquesta que farem, la farem aquí, amb això la podem moure, la farem que sigui subpàgina dels nois. I en aquests moments s'ha fet subpàgina. Ho veiem amb aquest simbolet d'aquí i veiem que en els nois ara apareix aquesta fletxa que ens marca que hi ha una subpàgina de la pàgina dels nois. Podem crear-ne una altra si creiem. I aquesta, per exemple, farem que sigui subpàgina de les noies. Fent així se'ns fa subpàgina de les noies. Ara veiem que tenim la pàgina inici, els nois amb la seva subpàgina, les noies amb la seva subpàgina. Això és la manera de treballar les pàgines, de com afegir les pàgines a la nostra pàgina web. Tornem a inici. L'altra cosa que també tenim aquí són els temes. Aquí tenim alguns temes amb els quals podem treballar. En principi se'ns dona aquest, que és el senzill, podem posar qualsevol d'aquests altres que tenim aquí. I no només els podem posar, sinó que podem canviar-hi el color. Un cop fet, veieu, se'ns posa tots
se'ns posen totes les pàgines amb el tema que li hem creat i això és el que ens interessa, que ens quedin totes amb el mateix tema. Això en quant a com crear pàgines, ja ho hem vist, i com canviar el tema. No necessitem que siguin temes complicats, escolliu algun d'aquests d'aquí, ja n'hi haurà prou. Ara anem a la part d'inserir, que és on hi tenim més coses. A inserir hi podem inserir moltes coses. Podem inserir una imatge per URL, seria d'internet, podem fer una cerca per Google si no sabem clarament quina és la imatge que volem, dels nostres àlbums, que aquí ens mostrarà les fotos que tenim en el Google Fotos. Imaginem que volem ficar la calculadora. Un cop la tenim aquí, cliquem 2 cops, o cliqueu a la part de baix on diu penja i se'ns penjarà la imatge. I aquí tenim la imatge, en principi se'ns fa així de gran, en funció també de la imatge que nosaltres tinguem. La podem retallar, la podem fer més gran, aquest és el de fer més gran, si creiem que ja està bé ho fem això. Hauríem de poder fer-la més petita, no és el cas, però hi ha algunes que es poden retallar. Això és per fer la retallada que hem fet. Podem ficar-li un enllaç, si el que volem és que la imatge ens porti a una de les altres pàgines. Podem dir que vagi a pàgina d'inici, aplica, això vol dir que ara quan cliques aquesta imatge se'n va a l'inici, d'acord? No cal fer-ho així, després ja ho veurem quan la tinguem publicada, la podem esborrar si no ens agrada i podem canviar la imatge si no ens agrada o afegir un text alternatiu. Afegir un text alternatiu el que fa és que si per alguna raó la nostra imatge, perquè triga la càrrega o el que sigui, doncs ens envia ens escriurà el text que ja hagin posat nosaltres aquí alternatiu. Podem posar-hi èmfasi a les nostres imatges, podem afegir-les des d'aquí o també les podem treure des d'aquí, com acabeu de veure que faig. Estàvem fent tot això a la pàgina de les noies, vaig a la pàgina d'inici i afegirem una imatge. I ara l'afegirem des d'un altre lloc perquè veieu també que a part dels nostres àlbums també podem anar al Google Drive i agafar algunes de les possibles imatges que tinguem en el Google Drive. Per exemple, vaig a ficar aquesta, la del logo de l'escola. Selecciono i me la posa. Podem manipular perquè es faci més gran, d'acord? I ara, com podeu veure, a diferència d'abans, que la imatge anava d'un cantó a l'altre perquè era gran, com que la imatge és petita, la deixa aquí. Això fa que nosaltres ara, per exemple, si puguem afegir-hi, si volem afegir text, doncs l'afegim aquí. També el text pot ser normal o de títols, el podem posar en negreta, en cursiva, a línia de l'esquerra, centrat a la dreta, podem fer llistes numerades o llistes sense numerar, podem fer que un text determinat ens enllaci a algun lloc, escric la paraula que m'interessa i ara li vaig a fer l'enllaç, el text que surt és nois i vull que vagi a la pàgina de nois, i ara podríem fer el mateix amb l'altra pàgina i enllaçar la pàgina noies, la paraula noies, amb la pàgina de les noies. I apliquem. Com que aquest text és molt més curt, es pot encongir, el podem posar al tamany que nosaltres vulguem, i ara, a més, en principi han sortit dues zones de treball, la zona de la imatge i la zona del text. També podem fer que això es posi al costat. A veure. Hem d'agafar-lo des d'aquí, em sembla que és correcte. L'agafem des de dalt i ara sí que se'ns posa a la mateixa zona de treball. Com heu pogut veure, quan el moc surt un regle que ens ajuda a situar les coses a la nostra pàgina. I ja podeu veure com la tenim aquí. I aquesta ens enllaçaran a les pàgines noia i nois, encara que també recordeu que les tenim aquí dalt. D'acord? Més coses. Podem inserir una URL
que seria una URL d'internet. Si volguéssim enllaçar amb alguna cosa d'internet venim aquí i la hi posem, o podem penjar-hi alguna cosa o algun arxiu. Anem a penjar un PDF. Penjarem un PDF. Anem a baixades, no en tinc cap a l'escriptori, crec que tinc algun. Bueno, doncs podem penjar-hi, igual el que ens deixa, no ens deixa tot, només ens deixa algunes coses. Bueno, ho faríem d'aquesta manera, si volguéssim enllaçar-hi alguna història. Podem fer això també, podem separar les zones perquè no se'ns quedi tot com enxugat, no? Com tot aquí amuntegat. Simplement ens afegeix aquesta zona, és una línia que separa i que si ens posem a sobre, com hem pogut veure, com en totes les coses, ens permet esborrar per aquí, pel lateral. També podem afegir directament des del nostre Google Drive, o ara voldrem afegir un vídeo de YouTube. Si no sabem quin vídeo podem posar-lo aquí, podem buscar-lo i ens mostrarà, igual que si estiguéssim en el YouTube, i com podem veure, si cliquem se'ns activa, no? Doncs si seleccionem, ara ell ja ens posa aquí una miniatura del vídeo, i llavors el vídeo es podrà veure dins de la nostra pròpia pàgina, o ja sabeu que a YouTube hi ha una manera de fer que se'ns afegeixi a YouTube. També podem afegir un calendari si estiguéssim fent algun tipus de tasca, de pàgina de les tasques, algo similar al que tenim al Classroom, i podem ficar un calendari relacionat, per exemple, en aquest cas posarem el calendari de les tasques d'informàtica de quart, i aquí si tinguéssim alguna cosa hi tindríem el calendari de les tasques. L'esborrem. També podem situar un mapa, si el que volem és posar-hi un mapa perquè la gent sàpiga arribar a algun lloc. Podem seleccionar, busquem aquí el que vulguem buscar-hi, ens busca el lloc i li diem selecciona i ens el posa. Igual que hem fet abans, també podem moure això. Si ens interessa, podem fer que ens ho posi un al costat de l'altre. I ara, per exemple, podem afegir-hi un altre cop el divisor perquè ens vagi separant les diferents zones de la nostra pàgina i anem fent. Com podeu veure, podem enllaçar tot el que tinguem, documents, presentacions, full de càlcul, formularis geogràfics. Tot això serien les coses que nosaltres tenim en el nostre Google Drive. I així anirem fent la nostra pàgina. Unes últimes coses abans de donar-ho per acabat. Aquí tenim també unes altres eines que no hem vist, les fletxes típiques de desfer i refer, i la previsualització. La previsualització és important. Quan cliquem a la previsualització, el que veurem nosaltres serà com es veurà la nostra pàgina quan aquesta estigui publicada. La pàgina actual meva es veuria d'aquesta manera. Ens la pot ensenyar per veure amb un ordinador, per veure amb una tauleta o per veure amb un mòbil. Avui en dia, que moltes coses es visiten a través del mòbil, és molt important que comprovem com es veuria el que nosaltres estem fent penjat, el que estiguem penjant, com es veuria dins del mòbil o des de la tauleta. Aquí simplement estem fent una previsualització. Aquí el que faríem és afegir editors, aquí podem afegir a companys que hagin de participar en la creació de la mateixa pàgina que nosaltres, d'acord? I aquí en blau el botó important. Si amb tot el que he estat fent jo fins ara, jo no tinc cap pàgina realment publicada. No la podríem visitar. Com la podríem visitar, la nostra pàgina? Doncs la nostra pàgina la podríem visitar publicant. Ara és l'últim pas que s'ha de fer quan ja estiguem més o menys satisfets de la nostra pàgina. Cliquem a publicar, ens pregunta el nom que li volem posar al nostre lloc, aquí ens surt un tic dient sí, aquest nom és factible, i aquí sota ens surt com es dirà la pàgina, com serà la URL. La copio per poder-ho comprovar. Després ens diu qui tindrà accés a aquesta pàgina. En principi
tindrà accés només la gent del nostre domini, del santjaumefeb.org. Jo la vaig a fer visible per tothom perquè us l'ensenyaré dins d'un altre lloc. I aquí també ens diu si volem que quan es faci una recerca a Google, si volem permetre que la nostra pàgina surti en aquesta recerca. Això no fa falta, així que simplement cliquem i ara sí, estem publicant. Si ara volem veure, veieu, s'ha publicat correctament. Si ara nosaltres volem veure la nostra pàgina, vosaltres també hauríeu de fer alguna cosa similar. D'acord? És tan simple, obrir una altra pàgina del navegador, enganxar aquesta adreça que ens ha donat quan ha dit publicar, i això és el que sí que ara realment està publicat. I veiem aquí el nom de la pàgina, el títol general de la pàgina i les coses que li hem penjat. Aquí veiem les pàgines que havíem creat nosaltres i aquí mireu que també va als enllaços. Recordeu que aquestes no els hem posat res i clar, no surt res quan hi anem, però veieu que els enllaços funcionen a les pàgines on nosaltres els hi havíem dit. Molt bé. I aquí podem veure altres aspectes del nostre lloc, que ja són una miqueta més avançats en alguns aspectes, com la visita guiada o enviar suggeriments. Els enviar suggeriments és enviar suggeriments a Google, de com voleu que sigui o com creieu que estarien millor fetes les coses, i una ajuda per si necessiteu ajuda a l'hora de crear les vostres pàgines. Doncs fins aquí ja veieu que no és difícil com es treballa amb la fabricació de les pàgines web. I ara les instruccions també les teniu en el Classroom. Les instruccions són que heu de crear una pàgina web. Aquesta pàgina web ha de tenir un mínim de 4 pàgines. D'aquestes 4 pàgines, una com a mínim ha de ser anidada, com aquesta, com la dels futbolistes. Estaria bé que la imatge de l'encapçalament, el banner, l'haguéssiu creat vosaltres, ja sigui perquè sigui una fotografia o perquè l'heu dibuixat amb un Inkscape o amb un Paint, però que sigui pròpia de vosaltres, i que hi hagin enllaços, com hem pogut veure, que hi hagin enllaços a diferents llocs. Hem de posar-hi imatges, caixes d'imatges. Aquestes imatges poden, si és necessari o a vosaltres us agrada, que aquestes us portin a d'altres llocs. Hem de crear caixes de text amb la informació sobre que hi heu de posar a la vostra pàgina web. Com que la vostra pàgina web serà ens imaginarem que és que ens han proposat de crear una pàgina de venda online o l'inici, el que seran els fonaments d'una pàgina que al final serà de venda online de productes informàtics, doncs posarem un mapa del Google, igual que hem posat aquest, on en principi ens marcaria, nosaltres només ens marcarà com he fet jo, l'Hospitalet del Llobregat, però podríem posar aquí que marqués la ubicació de la botiga física. La nostra serà la botiga virtual, doncs que ens porti a la botiga física. Hem de posar també algun enllaç a un vídeo de YouTube on, per exemple, es vegi si estem parlant en un moment determinat d'aquests dispositius informàtics, doncs on es vegin les especificacions d'un determinat dispositiu informàtic d'aquests, ja bé sigui una targeta de so o una targeta de vídeo o uns altaveus externs d'ordinador. Heu de fer que vagi enllaçat a un vídeo. Si resulta que teniu la mala sort que no trobeu un vídeo que us agradi, podeu enllaçar a qualsevol altre vídeo, en principi, però estaria bé que ho trobéssiu sobre algun dels productes informàtics que en poseu a la pàgina. I el que dèiem, la pàgina web ha d'anar sobre una botiga online de productes informàtics. Aquesta botiga, serà un encàrrec que us fa, heu d'imaginar que és l'encàrrec que us fa una botiga informàtica real de l'Hospitalet, us encarrega que li fabriqueu la que serà la seva futura pàgina de venda de productes per internet. De moment no es podrà fer el fet de vendre, però sí el fet de mostrar els productes amb els preus, les especificacions, expliqueu que
Doncs aquesta targeta de so és d'última generació, té aquestes especificacions, treballa amb aquesta RAM, té aquests ventiladors, el que faci falta. No fa falta que poseu aquí 3 milions de dispositius. El que sí que vull són 4 pàgines. Doncs una pàgina pot ser la pàgina d'inici on es presenti la botiga i què és això. Una pàgina, per exemple, que estigui dedicada a la venda de portàtils. Llavors estaria bé també que afegixiu fotografies. Una altra pàgina que estigui dedicada a la venda de ratolins i teclats. Una altra, per exemple, pot ser per vendre targetes, ja siguin targeta de so o targeta de vídeo, una targeta gràfica, vamos. I amb això, mireu, ja hem creat les 4 pàgines que us he dit. Podeu fer que tant les targetes com els altaveus, per exemple, si feu això, que sigui una pàgina que es digui perifèrics, i en aquesta pàgina perifèrics és on t'enllaceu a les pàgines interiors aquestes que dèiem. O sigui, la pàgina de perifèrics parles de perifèrics en general i en canvi a la pàgina d'altaveus externs i teclats i ratolins que siguin anidades en la de perifèrics. Bé, doncs fins aquí la informació de la vostra pàgina. Feu una bona feina, ens veiem el dia 15.